benvinguts una altra vegada a Casa Àsia. La veritat que, com sempre, és un honor organitzar unes jornades com aquestes i col·laborar amb Fragment Editorial, amb Fundació Vivarium Raimon Pànicar i, evidentment, amb l'Institut d'Humanitats de Barcelona. Sí, en Raimon, de cada 3 frases, quasi una era de crítica, de denúncia de la situació que es viu o es pateix a la societat occidental moderna i de l'ordre, o millor, el desordre que aquesta societat imposa en el món. El Raimon sovint deia Occident és un accident. I per mi és la fórmula més concentrada, només superada per una quasi igual de concentrada, que és la de René Guénon, Occident és una anormalitat. Aquesta taula rodona es titula Raimon Pànicar a Catalunya. Diria que és agosarat i gairebé dolorós aplegar-nos per parlar de Raimon Pànicar a Catalunya, perquè certament no va ser una relació fàcil. I diria que les culpes van ser per les dues bandes. Gosaria dir que hi ha alguna cosa d'ambivalent en Pànicar quan decideix tornar a Catalunya en jubilar-se. S'ha dit que Pànicar opta per retirar-se, és a dir, en lloc de la jubilació daurada als Estats Units o del bullici ciutadà a Barcelona, Pànicar tria el retir, el recés entre muntanyes. Però Xavier Meloni ens recordava ahir que Pànicar també tenia l'opció de retirar-se a l'Índia, on realment s'hauria pogut fer fonedís, on realment s'hauria anat extingint, i no ho va fer. Entre la visibilitat dels Estats Units i la plena invisibilitat de l'Índia, Pànicar tria el camí del mig, Tavertet. Pànicar va parlar bastant del seu retir a Tavertet, de l'arquetip del monjo universal que ell encarnaria i sobre el qual va teoritzar en el llibre Benaurada senzillesa. Del fet de viure, li havíem sentit molts cops, en televisió fins i tot, del fet que hi vivia sense televisió, sense telèfon, sense internet, sense diaris, apartat del mundanal ruïdor. Tots sabem que això no era ben bé cert. Si més no, no ho era al 100%. Pànicar va arribar a Catalunya amb un gran interès per projectar-hi el seu pensament, per incidir en la nostra cultura, per influir. Pànicar, naturalment, no acceptava totes les invitacions que li arribaven, ni molt menys, però es va prodigar prou. Va estar molt present als mitjans de comunicació. Pànicar podia parlar de l'arquetip del monjo universal, però Pànicar, desenganyem-nos, no era un monjo. Pànicar tenia aquesta voluntat d'incidència cultural. Pànicar va arribar a Catalunya a mitjans dels anys 80 cantant una cançó, la cançó de la interculturalitat en un país que en desconeixia la tonada. Avui ens omplim tots la boca parlant de multiculturalisme, de diàlegs i festivals de tota mena, però quan Pànicar va arribar, de tot això, nosaltres no en sabíem res. Quan Pànicar va arribar parlant de diàleg interreligiós, Catalunya no era terra fèrtil per aquesta paraula. La real incidència de Pànicar entre nosaltres ha estat molt per sota del que Pànicar volia i també molt per sota del que correspondria a la potència del seu pensament, a la potència de la seva obra. Realment era un personatge que impactava. Impactava pel seu nou llenguatge que feia servir, un home que havia tingut la trajectòria suficient com per després d'haver estat en contacte amb l'escrivà de Balaguer i ser membre de l'Opus, doncs hagués evolucionat d'aquesta forma i amb aquest diàleg amb la cultura d'Orient i que per tant estigués en una posició, diguem-ne, molt poc preocupat per l'ortodòxia eclesiàstica en la que teòricament podia haver-se trobat, sinó que tenia un pensament lliure i de voluntat de diàleg entre dos mons, com dèiem abans, el món occidental i el món oriental. De fet, hi ha una paraula que està de moda, perquè de fet la va introduir ell, que és aquesta visió cosmoteàndrica de la realitat. Perquè una interpretació, vol dir una interpretació cultural, de cultura a cultura, perquè una interpretació mereixi veritablement aquest nom, el nom d'interpretació, cal que els interpretats s'hi puguin reconèixer. Ell era un explorador. Si els filòsofs tots van amb la mateixa caixa d'eines per fer una obra diferent, un et fa una finestra de fusta, l'altre te la fa d'alumini, l'altre te la fa d'un material sintètic, l'altre et diu no et faré una finestra, et faré un celobert. La filosofia treballa, però sempre amb una mateixa caixa d'eines. Ell no.
Ell portava la seva caixa d'eines, menyspreava la caixa d'eines dels altres, portava els seus propis codis de llenguatge, de categories, de pensament. I això és enlluernador. Per mi era enlluernador. Aquest sentit d'aportar llenguatge, d'obrir categories, de fer reflexionar sobre els conceptes, sobre les paraules, de la manera que d'altres no feien ni fan. I això, per mi, era, i recordo perfectament, el personatge captivador, no? Aquesta capacitat d'explorar, de renovar el llenguatge, de ser creatiu en filosofia. Substancialment, com a pensador, per mi, la categoria que té més interessant és la de la pluralitat. La de la pluralitat, el pluralisme. Els diversos universos, que són possibles en un sol univers, o la coexistència de diversos universos. Recordo el llibre de William James, del pragmatista. Pànic era també un pragmatista. Era analític, era espiritual, però era també un pragmatista. Suposo que els que heu conegut recordareu el seu sentit pràctic. Era un home pràctic i pragmàtic quan calia. Sabia organitzar les coses, sabia adreçar-se a tots els nivells de les persones. Et parlava de les coses de cada dia. I un liberal, un filòsof del pluralisme, però un filòsof liberal. Liberal perquè, al meu entendre, no solament des d'un punt de vista ètic i polític, si podem utilitzar aquestes dues paraules, però liberal en el sentit més profund de la paraula, és a dir, de ment oberta. De ment oberta. Era una persona de ment oberta, i això no és fàcil de trobar. Tanmateix, entre el propi conjunt de pensadors, de pensadores del país que sigui, no? Ella era una persona de ment oberta, disposada a aprendre, a regirar, a fer xocar les idees, a mirar de recombinar-les. Era creatiu, era enlluernador en aquest sentit. Estiguessis o no estiguessis d'acord amb el resultat final, no? Però aquest sentit de creativitat jo crec que és excepcional i que se li ha de reconèixer. Ha arribat el moment d'estudi, de començar a estudiar l'obra i el pensament de Panikkar. I per què no, deixem-m'ho dir, també i sobretot des del punt de vista filosòfic. Filòsofs aquí presents, des del punt de vista filosòfic, perquè té categories, té plantejaments metodològics, axiològics, d'epistemologia també, que són molt fecunds, que no cal ser teòleg ni fer filosofia de la religió ni tenir un tombant místic en el propi pensament per veure el profit filosòfic secular del pensament de Panikkar.